2.700 mans han ajudat a crear aquest gran mural que passarà a formar part del patrimoni artístic de Cardedeu. Aquesta peça de grans dimensions, que des de la setmana passada comença a prendre forma en una de les parets de la Tèxtil Raser, ha estat elaborada de manera conjunta per tots els alumnes d'educació infantil, primària i secundària de Cardedeu, nens i joves d'entre 3 i 16 anys, i codirigida pel museu i per Pere Vallès. Jo habitualment, quan projecto qualsevol cosa, el que sí que faig és imaginar-m'ho i tenir molt clar el que n'espero. I puc assegurar que és impressionant, per mi és espectacular. És un treball molt divertit, és un treball que a mi m'agrada molt. El fet de que la pintura d'un nen de 3 anys tingui el mateix valor que la d'un nen de 18 estan de costat, o de la mateixa manera que m'hi he posat jo, i per tant entenc que qualsevol nano, el seu treball, té el mateix mèrit que el meu. I això és de les coses que m'agrada més d'aquest mural, la singularitat aquesta i aquesta participació per part de tota una comunitat educativa. Jo diria que no en tenen la consciència del tot clara de quin projecte estaven participant. El que passa que, aviam, quan es vegin reflexats, ja en tindran la perspectiva aquesta que fa necessari per visualitzar la totalitat. A ells en cap moment se'ls hi plantejava, o sigui, sí que se'ls hi podia explicar que participarien en un projecte doncs una miqueta gran i això, però el que se'ls hi demanava era la seva col·laboració en el fragment corresponent. La sort ha estat que els seus professors doncs sí que hi han col·laborat, hi han participat amb ganes, això ja es nota amb la transmissió dels treballs que aquí hi han penjats. Jo m'entenc que ells sí que en tenien la idea relativament clara, malgrat que costa a vegades d'imaginar, o sigui, qualsevol cosa que és abstracta, ja sigui l'art o sigui l'economia o el que sigui, sempre és complicat d'entendre-ho. Jo el que sí que penso és que en l'art s'hi han d'apropar nous públics, és una cosa que no és només una qüestió elitista, sinó que és una qüestió que qualsevol, no és que hi pugui exercir-hi, però el que sí que s'hi pot és apropar i començar a entendre. I és fonamental que realment els nanos s'hi apropin, s'ho facin seu, i aquests nanos, clar, després són grans i poden entrar en els museus, poden entrar en els llocs i ningú no se'ls menja, a part que l'art, en certa manera, t'ajuda a educar doncs, el gust i la sensibilitat, i és el que necessitem, una societat més sensible, en molts altres aspectes.